Gravant. Que sos sorpresa. Esperava. Sí. Heu arribat a l'activat, com heu vingut a parar, com us vau enterar que això es feia? Bueno, jo em vaig enterar del taller per internet, em sembla. Em va arribar algun butlletí d'aquests de formació i doncs això em va interessar. Vaig veure un vídeo de presentació que es feia de l'activat del primer any, així, i em va interessar molt i per això. Jo ho vaig veure per Twitter. Me'n recordo que vaig veure el títol i vaig entrar per curiositat i al veure els continguts vaig pensar, hi haig d'anar. Jo vaig estudiar treball social i està molt enfocat potser als aspectes assistencials i tal. Això és més des d'una vessant comunitària i la utilitat que l'he trobat és aquesta. O sigui, a mi em faltava formació en aquest sentit. Sí, jo també, com que fa ja uns anys que vaig estudiar, doncs el poder tornar a entrar en contacte amb teories que en el moment que jo vaig estudiar potser no havien arribat fins a la universitat, no? I per tornar-te a empapar de coses que si estàs treballant, no? Estàs en actiu, doncs no tens ocasió, no? De trobar-te un moment, de fer noves lectures, de tenir converses. Tota aquesta idea de treballar en grup, d'aconseguir respectar tothom, escoltar i poder fer unes dinàmiques respectuoses, d'escolta atenta i així, empàtica, aquesta part m'ha agradat moltíssim perquè és una cosa que normalment no es treballa gaire enlloc, no? Llavors, Tot el tema de que persones de les que ens han fet formacions tenen experiència pràctica en el camp o estan treballant en el camp i a més ens ho han fet de forma bastant vivencial, és a dir, les parts aquestes de dinàmiques o tant de gènere com per exemple interculturalitat, prevenció del discurs de l'odi, m'ha agradat molt especialment la part aquesta de treballar-ho de forma vivencial. Jo crec que és un dels punts forts de l'activa. Es treballa molt des de la pràctica, no tant des de la teòrica, com si fos un curs, no sé, de la universitat o del que sigui.